dol o negligència. I per últim, pensem també que és un deute il·legítim perquè causa tot aquest malestar, tot aquest impacte ambiental a la població i al territori. Davant d'aquesta impunitat de l'empresa Escal UGS participada per ACS, estem aquí també per donar el nostre suport a la lluita local, que com deia abans, porta molts anys alçant la veu, i també per dir que no pensem pagar el seu deute, que no volem que se silenciï aquesta lluita i aquesta reivindicació, perquè sembla que passa el temps i ens n'oblidem, però cada any en les ordres de peatges del sistema gasístic ens aniran endossant aquest deute que amb els interessos i les diferents quantitats que se li van sumant es calcula que serà més dels 4.700 milions d'euros. Davant de tot això, com deia, el nostre suport, i cedeixo la paraula al Joan Ferrando. Gràcies, Mònica. Molt bona tarda. Per a nosaltres, gent del territori que portem 9 anys, defensant-nos d'aquest projecte Castor és una alegria, és un honor que gent de fora del territori, però molt emparentada en el tema i en la lluita, ens dona aquest suport. Com dia la Mònica, ja sabeu que portem anys treballant, lluitant. Hem anat a Brussel·les, hem anat al Parlament català, a les Corts Valencianes, al Parlament espanyol, a tot arreu, i tots saben que aquest projecte Castor és un gran fracàs tècnic, és un gran fracàs econòmic, que ara ens ha caigut damunt. Com a continuació a tota aquesta lluita, i perquè un dels camps és el camp jurídic en aquest judici, en aquestes diligències prèvies que s'estan portant al Tribunal de Vinaròs número 4, vam constituir també l'associació d'afectats de la plataforma Castor, i allí estem personats i estem promovent una demanda col·lectiva de tota la gent del territori per danys morals. Animem a tota la gent a que s'adherisca a Placa, perquè com més serem, més possibilitats tenim de que sigui condemnada l'empresa i també, ojalà, tant de bo, l'administració responsable d'haver donat aquests permisos d'una manera tan equivocada, serien qui haurien de pagar a la gent, no només pel benefici econòmic que suposaria, sinó també com una part més d'aquesta lluita. A l'octubre del 2014, en un treball tècnic que vam fer en el síndic de Greuges, ja apuntava que també s'havien de previndre els danys morals que aquesta plataforma Castor i els terremotos que va provocar i que s'havien d'avaluar les persones que reclamessin aquestes condicions. I este jutge de la Fiscalia, del judici que va promoure la Fiscalia, també dia que mitjançant els delictes contra el medi ambient que podien haver fet aquesta empresa, podien causar-se danys materials personals i danys que perjudiquessin la qualitat de la vida. Molta gent, quan parlem de Placa i Aneprosol, ens diuen que nosaltres som afectats. Jo sempre els dic una cosa, la nostra vida durant aquests últims 9 anys no ha sigut la mateixa que hagués pogut ser sense el Castor. Aquesta és la idea. A Placa és aquesta associació que vol fer el possible per a que demandar col·lectivament a l'empresa, sobretot, i també a l'administració, per a que poguéssim tindre aquestes indemnitzacions. Com ens ha afectat això? Doncs mira, econòmicament ens ha afectat la plataforma Castor a tots els que tenim rebut de gas ja. Estem pagant aquesta milionada d'euros que ja ha cobrat Florentino Pérez, però que en interessos haurem d'anar pagant durant 30 anys. Però no només econòmicament, mediambientalment també han estat afectats. Aquí podem veure tota aquesta quantitat de ferro que hi ha, inútil, perquè no funciona ni segurament funcionarà mai més, aquí el tenim, però també tot el que hi ha dins a la mar que no ho podem veure, perquè allò s'ha fet d'una manera que no arribem a alcançar.
podem dir que tota aquesta planta és il·legal perquè, i això ja ho han dit els tribunals, està construïda d'una manera que no s'adequa al permís d'obres que li va donar l'Ajuntament de Vinaròs, el permís d'instal·lació, i per tant està mal construïda. Podria ser, no és impensable, que algun dia l'Ajuntament de Vinaròs tingui que desmantellar-la i pagar-ho entre tots. Però, a més, el gasoducte que connecta aquesta planta en el gasoducte que puja del gas també és il·legal, perquè es va construir sense l'informe d'impacte ambiental. L'empresa dia que l'informe d'impacte ambiental de la planta ja cobria el gasoducte, i no és així. També el Tribunal Suprem ho ha dictaminat. Per tant, estem en una sèrie d'il·legalitats que no fan més que nosaltres demanem que es desmantella, que no ens faci pagar aquest deute i, a més, que d'alguna manera se responsabilitza l'empresa del mal que ens ha fet als ciutadans. Moltes gràcies. A explicar en què consistirà aquest judici popular que estem presentant avui. Creiem que la ciutadania que està afectada pels impactes socials, mediambientals i financers del projecte Castor, i especialment la població del territori, es mereixen un judici just. Creiem que el judici que s'està portant fins ara a nivell oficial està responent en part, està fet a mida de les empreses i de les administracions, i nosaltres volem portar a terme un altre judici que tingui altres paràmetres, que tingui uns principis i uns criteris que no siguin exclusivament legals, i també volem ampliar l'àmbit d'acusació, ja que el Castor afecta les terres del Sénia, però afecta molt més enllà, afecta el nivell català, a nivell de l'estat espanyol i també a les poblacions dels països del nord i del sud global, per les implicacions que tenen, per exemple, empreses com és UGS i ACS. Llavors, la idea va sorgir de la societat civil organitzada i té 4 objectius. Per una banda, escoltar les veus de la ciutadania involucrada, incloure la memòria històrica dels territoris. Segon, volem fer un balanç del camí recorregut i posar en valor la lluita i la mobilització que estan portant a terme la plataforma ciutadana en defensa de les terres del Sénia i també la plataforma APLACA, la plataforma afectats i afectades per la plataforma Castor. Tercer, volem exigir control ciutadà, volem exigir responsabilitats i negligències en el cas del projecte Castor a les terres del Sénia i demanar el desmantellament de la plataforma. Quart, volem denunciar en definitiva el que implica una vulneració dels drets humans i reclamar l'exercici de sobirania popular, que, com deia, té un abast amb conseqüències d'abast local, estatal i global. Llavors, quines són les parts que considerem culpables? Volem acusar a 3 actors, concretament. Per una banda, l'empresa Escal UGS, que, com ja hem comentat, està participada en un 66,6% per l'empresa ACS, que està sota la presidència de Florentino Pérez, i la volem acusar de delictes socials, mediambientals i financers. Específicament, volem acusar-la pel projecte Castor, pels terratrèmols que va generar, més de 1.000, però també per altres impactes que ha tingut en altres territoris i per altres megaprojectes imposats, projectes que creiem inútils i que s'han portat a terme a l'estat espanyol i més enllà, fora de les fronteres. Llavors, algunes d'aquestes megainfraestructures i obres estan en relació a l'AVE, a la dessaladora de Múrcia, però també, com deia, a països del sud, com és una hidroelèctrica a Guatemala, la hidroelèctrica Renace, concretament. I també la volem acusar pels negocis offshores que sustenten, per totes les megainfraestructures i projectes en les que es veuen involucrades que estem comentant. El segon actor que volem acusar és el govern espanyol i el Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme. Els acusem de prevaricació ambiental, mala administració i ajuda estatal encoberta. Específicament, els acusem d'ocultació d'informació rellevant en relació al projecte Castor, per tenir connivència amb l'empresa, ja que va acompanyar i aprovar costos inflats en el projecte i va garantir el cobrament a través de les clàusules del contracte,
en lloc de garantir l'interès públic, com era la seva obligació. I com a tercer actor seria el Banc Europeu d'Inversions, acusat de prevaricació ambiental, generació de deute il·legítim i finançament del model de gas. Específicament, va fer possible el refinançament del projecte Castor gràcies a l'emissió de bons. I també l'acusem del finançament d'altres infraestructures de gas a Europa amb una mateixa lògica i impacte. Per portar a terme el judici necessitem testimonis que encara s'han de concretar, però ja tenim algunes confirmacions. Llavors, aquests testimonis serien, per una banda, que també formen part de l'acusació, la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia i la plataforma Aplaca, i també alguns dels ajuntaments locals que s'han mostrat crítics amb el projecte. Per una altra banda, també tenim l'Aliança contra la Pobresa Energètica, ja que creiem que és bàsica per explicar com a testimoni quina relació i quin impacte ha tingut en la generació de pobresa energètica, que com sabem afecta a un 17% de la població de l'estat espanyol. Un altre testimoni seria l'Observatori del Deute en la Globalització i la Plataforma Auditoria Ciutadana del Deute per explicar-nos l'impacte que ha tingut com a deute legítim i que, com ja hem explicat, ascendeix a 4.730 milions d'euros. La xarxa per la sobirania energètica seria un altre dels testimonis per explicar els impactes que té sobre el medi ambient, sobre les persones i sobre, en definitiva, quin és el model d'indústria gasística que està presentant aquest projecte. I després portaríem també testimonis de països del sud, que com diem, l'ACS té un impacte en aquests països a través d'altres megainfraestructures i projectes. El tribunal del judici estarà constituït per diverses personalitats mediàtiques que estiguin properes al deute il·legítim, també persones vinculades al món legal o d'investigació en trames corruptes, que és el que és el projecte Castor, i personal del moviment ecologista, de la justícia climàtica, de l'ecofeminisme i persones vinculades al moviment contra la impunitat de les empreses transnacionals. Llavors, volem explicar i contextualitzar aquest judici en una campanya més àmplia, una campanya que es diu No Pago Castor i que conformen més de 30 organitzacions socials i que portem treballant des de fa anys. Volem que d'aquest judici surti un veredicte i una sentència ferma i per poder generar una incidència a nivell local, a nivell de la Generalitat de Catalunya i a nivell estatal. I volem aconseguir poder revertir l'actual situació de pagament de deute il·legítim, que ja hem comentat diverses vegades el mutual que ascendeix, i que a més és un mutu que està calculat per l'Organització de Consumidors i Usuaris, per l'OCU, per tant creiem que és una dada fiable, i que com sabem ens vol endeutar i ens vol hipotecar a 30 anys més. I com ja he comentat també, el desmantellament de les infraestructures del Castor. Us anunciem que el judici està previst pel juny del 2017, que està previsiblement es realitzarà a Barcelona i que estarà obert al públic general, incloent mitjans de comunicació, entitats i moviments socials. I ara passarem a fer entrega de la citació al judici. En aquest cas farem entrega a l'empresa Escal UGS i especialment dirigida a Florentino Pérez. Moltes gràcies. Farem la lectura de la citació de manera conjunta entre 5 persones. Esta citación luego os la haremos llegar por email para que la tengáis también por escrito. Llavors, aquest és el sobre on farem entrega de la citació al judici. Cèl·lula de citació al judici popular al projecte Castor. Vinaròs, 29 d'octubre de 2016. Procediment 1/2016. Davant l'acusació formulada per les parts demandants del judici, conformades per la societat civil organitzada, afectada pels impactes socials, mediambientals i financers del projecte Castor, que inclouen la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia, la
afectades de Plataforma Castor i les més de 30 organitzacions presents al vol 3 i per la present notificació es cita a judici a 3 parts com a presumptes culpables del desastre social, mediambiental i financer que ha resultat i continua resultant el projecte Castor. Aquestes són: en primer lloc, l'empresa Escal UGS, participada en un 66,6% per l'empresa ACS, Actividades de Construcción y Servicios, i de manera agreujada el seu president, Florentino Pérez, acusats de delictes socials, mediambientals i financers, específicament en relació al projecte Castor, on els terratrèmols són només la punta de l'iceberg d'una cadena d'impactes a nivell global, com és el deute generat per un valor que es calcula en 4.730 milions d'euros. També pels impactes similars a d'altres casos de megaprojectes imposats i inútils a l'estat espanyol i fora d'aquest, com són les obres de l'AVE, una desaladora a Múrcia, la hidroelèctrica Renace a Guatemala, entre d'altres, i també pels negocis offshore que sustenten. En segon lloc, el govern espanyol i el Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, acusats de prevaricació ambiental, mala administració i ajuda estatal encoberta, específicament en relació a ocultació d'informació rellevant en relació al projecte Castor, b. Connivència amb l'empresa, va acompanyar i aprovar costos inflats en el projecte i va garantir el cobrament a través de les clàusules del contracte, en lloc de garantir l'interès públic. I en tercer lloc, el Banc Europeu d'Inversions, acusat de prevaricació ambiental, generació de deute il·legítim i finançament del model de gas, específicament en relació a fer possible el refinançament del projecte Castor gràcies a l'emissió de bons i a finançar altres infraestructures de gas a Europa amb la mateixa lògica i impacte. S'assenyala el començament de les sessions del judici al juny de 2017. Estan citats, a més de les parts acusades, la part de testimonis que inclou la part demandant anteriorment mencionada. Els presumptes culpables podran comparèixer assistits i assistides d'advocats. També es deixa constància que el judici popular es podrà celebrar en el cas que aquests no assisteixin. I per fer efectiva aquesta citació fem entrega de la mateixa en un sobre tancat a la plataforma terrestre del projecte Castor a Vinaròs, dirigit al president de l'esmentada empresa ACS, Florentino Pérez. Fem entrega del sobre. Què tal? Com estem? Home, Llavors, encara que trobem completament injust que no podem entrar en aquestes instal·lacions que estem pagant entre tots i totes, haurem de deixar el sobre per sota. Perquè recordem que són infraestructures que són nostres. Moltes gràcies per venir i que acabi amb la redacció. Para comprar la ley y es que ganó mogollón en la grande construcción. Me dicen el
concesión de gas y todo lo invertido me lo vais a pagar. Todos pagáis mi deuda, yo saques de mi cuenta. Ganar es mi destino por ser un quebraley. Un proyecto financiado por las arcas del Estado. Me dicen el Florentino, del fraude soy el rey. Se ha acabado Florentino, no te libras Florentino. Vas pa'l juicio Florentino, proyecto Castor ilegal. Ok, otra vez. Ahí lo tenemos bien, perfecto, está bien. A ver. 1, 2, 3, 4. Todo pagáis mi deuda, yo sacáis de mi cuenta. Ganar es mi destino, por ser un quebraley. Un proyecto financiado por las arcas del Estado. Me dicen el Florentino, del fraude soy el rey.